els textos i les lletres de les cançons... El Teatre Patronat de Berga es va omplir dissabte amb més de 350 persones que van poder veure i escoltar la cantata La Patum Pren Vida, amb textos i lletres de les cançons escrites l'any 2005 pels alumnes de l'escola d'aquell temps. Ara, gràcies a un treball dels joves de la coral de l'escola, el mestre de música Joan Vidal i la pianista Elisenda Martí, s'han pogut portar una altra vegada a escena amb un magnífic resultat. Cada tema patumaire estava acompanyat pel seu quadre escènic gràcies a la implicació dels alumnes del cicle superior sota la direcció de Montse Tristany. Al final, molts aplaudiments, la intenció de repetir-la l'any vinent en una data més assenyalada del calendari patumaire, com és el dia dels quatre fuets.